veu informatiu. Bona nit, Júlia. Bona nit, Txell. Avui a l'espai de l'entrevista us parlarem de les Racontades i la Casa Corbella amb l'Elisabet Puigdollers, coordinadora del projecte. Però abans, endavant amb el sumari. Compte enrere per la consulta participativa del 9 de novembre. L'ANC de Cardedeu s'afanya a explicar on es podrà votar. Finalment, els tres instituts, el Manel Raspall, el SUI i el Pla Marcell. Una quinzena d'agents de la policia local reivindiquen al ple millores a les seves condicions laborals. L'Ajuntament diu que no pot assumir la petició per motius econòmics. Aquest ha estat l'octubre més sec des del 1984. L'estació meteorològica de Cardedeu ha registrat temperatures rècords per un mes d'inici de tardor, cosa que fa que se situï en un dels mesos més calorosos d'aquest any. La companyia Art Escena torna a portar al Centre Cultural l'obra Jo sé què sóc, interpretada pel grup de joves. L'obra barreja el teatre amb el circ i ha estat escrita íntegrament pels joves actors. Diumenge que ve, tots els cardedeuencs estan cridats a votar per decidir el futur de Catalunya. És per això que els voluntaris de la campanya Ara és l'Hora han habilitat punts d'informació perquè els habitants de la vila sàpiguen on han de votar, on han d'anar a votar aquest 9-N. L'ANC de Cardedeu ha engegat una campanya informativa per donar a conèixer als habitants els espais on s'hauran de dirigir per votar el proper diumenge. Els membres de l'Assemblea ho han cregut oportú perquè els llocs habilitats per celebrar la consulta no són els mateixos que s'utilitzen per votar a les eleccions. La campanya ha començat aquest dilluns al mercat i perdurarà fins al dissabte en diferents espais. Montserrat Bartoll, membre de l'ANC, ha parlat sobre la finalitat de la iniciativa i com s'informarà als cardedeuencs. La voluntat d'aquestes taules és només d'informar la gent que vulgui saber on ha d'anar a votar. Aquí no donarem cap altra mena d'informació, només la gent ha de venir a dir-nos a quin carrer viu, quin és el seu cognom, i nosaltres li buscarem a quin col·legi i a quina mesa ha d'anar a votar el dia 9, si així ho vol fer. L'ANC de Cardedeu també organitzarà dimecres i fins dissabte la campanya Marató 9-N, que consisteix en trucar a coneguts i familiars per convidar-los a participar a la consulta. Després de la suspensió del 9-9-N per part del Tribunal Constitucional, el portaveu dels socialistes Maurici Lucena va proposar que l'organització de la consulta la liderés la societat civil. És per això que hem volgut conèixer l'opinió del PSC de Cardedeu i hem parlat amb el seu alcaldable, Benjamí Tous. Des del PSC i Cardedeu entenem que les decisions del Tribunal Constitucional són molt respectables i per tant s'han de respectar, i de forma molt respectuosa aquest diumenge anirem a votar. Entenem que, bueno, tot plegat és part d'una escenificació, tant d'un costat com per l'altre. No es pot prohibir una consulta tal com està muntada, perquè és absurd, no hi ha un acte administratiu, no hi ha res. Entenem que el president Mas el que farà serà traspassar la consulta a la societat civil i la societat anirà a votar el diumenge, o sigui, no hi ha massa més. Escoltem també l'opinió de Daniel Rangil, president de l'ANC de Cardedeu. Rangil ha dit que la resposta del Tribunal Constitucional no el sorprèn i assegura que els catalans no deixaran d'anar a votar en l'hipotètic cas que el procés quedi en mans de la societat civil. Bé, que ho hagin tombat altra vegada és una cosa que em sembla que no sorprèn a ningú. Ja ho vaig dir una altra vegada, si tinguéssim un poder judicial independent podíem esperar una altra cosa. Tenim un poder judicial absolutament subjecte al que li mani el govern espanyol, per tant, cap sorpresa. Aquest procés participatiu, qui l'ha de portar? A nosaltres voldríem que fos la Generalitat, és a dir, com més oficial sigui, millor. Ja ens han procurat devaluar-lo, doncs intentem que no ens el devaluïn encara més. Per tant, nosaltres som partidaris que això ho mantingui, ho segueixi portant la Generalitat. Si ells es fessin enrere, la societat civil per això no es farà enrere. No per això deixarem d'anar a votar el dia 9. Per als joves de 16 anys, la consulta participativa d'aquest diumenge té un valor afegit, i és que podran votar per primera vegada. És el cas de la Júlia Espinet. Ella té ganes de poder exercir aquest dret i té molt clar quines caselles marcarà de la seva butlleta.
anirà a votar la consulta participativa per reivindicar el dret democràtic i perquè ens ho mereixem. Amb aquest convenciment ho explica la Júlia Espinet de Cardedeu, que aquest diumenge introduirà la butlleta a la seva urna. Aquesta cita l'espera amb il·lusió per ser la primera vegada que podrà participar en una votació. Jo tinc 16 anys i és la primera vegada que votaré. Em fa certa, molta il·lusió, perquè sempre ha sigut allò que anaves al cantó dels pares a mirar com votaven i tu mai podies, però ara, i realment amb una qüestió tan important com aquesta, que pugui decidir sobre això, ajudar a que es compleixi aquesta mena de somni, aquesta mena d'aspiració que tenim tots, no sé, em fa sentir molt, molt bé. La Júlia ja sap a on ha d'anar el proper 9 de novembre. Li toca a l'Institut de Secundària Manel Raspall, un dels tres espais de la vila on es podrà participar a la consulta. També sap quina serà la seva resposta, un doble sí. La primera raó jo crec que és bastant de sentiment, perquè sempre ens hem sentit, almenys on he viscut jo, diferents. Tenim una cultura diferent, un llenguatge diferent. Que, si més no, si estiguéssim respectats, integrats en el país espanyol, potser no tindríem aquest desig de separar-nos. Potser, si no ens haguéssim privat de llibertats, ens haguéssim no respectat, això no ho tindríem, però entre que som diferents, entre que no estem a gust i entre que jo ho he viscut, aquesta incomoditat, aquesta... i ara, aquesta... sortir als carrers, manifestar-se, els diaris estan plens de... Clar, ho vius i llavors és aquestes ganes que et fa que potser pot anar millor la cosa. I per això votaré que sí i sí, perquè crec que pot anar molt millor i que la nostra cultura pot estar molt més respectada del que està ara. Parlem ara del cas dels trabucaires, perquè durant el ple municipal del passat dijous, el regidor del Partit Popular, Jaime Gelada, dirigint-se a Jordi Cots, regidor d'Esquerra Republicana, va afirmar que presentaria un recurs a l'arxivament judicial del cas. A la colla trabucaire. Dir que, com vostès comprendran, un simple regidor del grup municipal del Partit Popular, doncs clar, no tinc via directa amb delegació del govern per dir-los el que han de fer o deixar-ho de fer. No? El que sí que tinc és via directa per poder exercir com a persona la meva voluntat de defendre'm. No? Llavors, si vostè analitza des del primer dia l'assetjament com a persona que a mi se m'ha submès, vostè podria tenir una mica de valoració i no faria aquests criteris que fa. Perquè des del grup municipal del Partit Popular, a cap regidor dels que hi ha aquí, cap ni un, no hi ha ningú ni una persona del nostre entorn que ni els hagi insultat, ni els hagin assetjat, ni els hagin acusat. Perquè nosaltres no ho hem permès, cosa que vostès sí ho han fet amb la meva persona. I com vostè entendrà, com a persona jo el que faig és defendre'm. I em defensaré fins a que pugui. Via administrativa no hi entro. No és competència meva. Jo no poso les multes. Via judicial, ja li dic jo, que nosaltres recorrerem. I arribaré a on faci falta. Però per un motiu, perquè de la mateixa manera que jo no consenteixo que vagin a casa seva, ni ho consentiré, vostè sí, i a més se n'enfoten d'això. I com que se n'enfoten, jo tinc permís, i com a persona tinc aquesta voluntat de defendre'm, i és el que faré, els límits que calguin, és dir, recorreixo, que no, audiència, que no, augmentaré querella, perquè a més tinc una cosa molt important, que és un històric de 4 anys amb el qual aquestes persones, moltes d'elles amb reincidència, han estat al darrere meu. Jo no he anat, jo no he contestat, jo no he parlat, jo no he insultat a ningú. Jo no he anat a casa de ningú. Cal recordar que el que estava a casa seva era jo. Vostès poden fer el que vulguin i poden explicar el que els doni la gana. M'és igual, jo no donaré el braç a torçar. Si el poble el vol... Jaime Gelada encara no ha acceptat fer-nos declaracions de nosaltres i és per això que aprofitem la seva intervenció al ple de la setmana passada per informar-vos sobre el seu posicionament en el cas dels trabucaires. En la mateixa intervenció va afirmar que encaixava la decisió de la justícia sobre els absolts del mural independentista. La primera és que des del grup municipal del Partit Popular sempre hem confiat en la justícia i acatem les sentències judicials. I si la del mural famós l'audiència els ha absolt, doncs com a grup municipal, nosaltres, què menys que la granja. Després, el que faci Adif
i les repercussions que pugui fer, que ell tret dret, perquè jo ja surto de la denúncia i ara, és a dir, si pren alguna mida contra l'Ajuntament o contra civilment, contra les persones, ja serà una decisió d'ells, la qual jo no hi consto. La segona és en referència a la... I continuem parlant del ple municipal del mes de novembre, perquè un dels punts més destacats de l'ordre del dia va ser la reducció de l'IBI, que aquest any baixarà un 5,2% de mitjana, que baixarà un 5,2% de mitjana, volíem dir. Aquest punt es va aprovar amb els vots a favor de CiU i també de Gent pel Canvi. Veiem també la valoració dels partits. Les actes que figuren del punt 1 al 4. Els rebuts de l'impost de béns immobles disminuirà un 5,2% a Cardedeu. Aquesta mesura va ser qualificada d'electoralista per part de l'oposició. Ens alegrem, en tot cas, de la rebaixa, però ens preguntem per què aquest any sí que hi ha la rebaixa i potser els altres anys no s'havia produït la rebaixa, quan en els últims exercicis s'han tancat habitualment amb uns romanents positius de tresoreria que permetien, que han demostrat que permetien que s'hagués pogut rebaixar amb altres exercicis. Bé, la resposta perquè aquest any sí, els altres no, probablement és perquè estem a pocs mesos de les eleccions municipals del proper maig del 2015. Que pensem que en el tractament de les taxes dels impostos hauríem d'introduir elements de tarificació social en alguna d'aquestes taxes, per tal que l'esforç econòmic sigui més proporcional a la situació econòmica de les famílies amb menys ingressos. Nosaltres pensem que l'esforç està molt bé, però creiem que no és el suficient. La rebaixa d'IBI que s'està fent es podria aplicar molt més amb el remanent que tenim. I sempre hem valorat que el primer és pagar les deutes per poder després rebaixar impostos. No ens agradaria pensar que és per al context que estem en temporada o que la primavera que ve, ve el que ve, però sí que no hi trobem un raonament per poder ara aplicar una baixada. Si per l'any passat va ser necessari aquest ingrés pel pressupost, doncs no trobem la contextualització de per què ara ens podem permetre escapçar aquesta banda d'ingressos. Fa 6 anys que els demanem, any rere any, que mantinguin l'IBI, l'increment a zero. Durant 6 anys la resposta ha sigut no hi ha diners. Per tant, l'hem de pujar. L'any passat va ser el primer que vam aconseguir mantenir-lo a zero. Aquest any hi ha una baixada de prop d'un 6%. Els hi vam preguntar a què es devia aquesta baixada, mostrar la nostra sorpresa, i tampoc ens van saber respondre. Evidentment, la resposta és òbvia i lògica. Venen eleccions i hem de fer alguna cosa. L'acord també inclou altres taxes que es mantenen sense canvis. Els grups de l'oposició van tornar a ser crítics amb la taxa de clavegueram, un impost que es deriva d'una inversió per part de l'Ajuntament. El punt es va aprovar amb les abstencions del Partit Socialista i Iniciativa per Catalunya Verds, el vot en contra de la candidatura d'Unitat Popular, el Partit Popular i Esquerra Republicana, i el vot favorable de Convergència i Unió i Gent pel Canvi. També contents de la reducció dels valors cadastrals, doncs, que s'hagi demanat per aquest mes de vinent de gener, doncs els valors catastrals estan reflectits en base doncs, al boom immobiliari de fa anys i no es corresponien amb la realitat. Fa 3 anys que estem rebaixant les taxes i l'IBI. No aquest any, no. Ni per eleccions d'aquest l'any que ve, no. Fa 3 anys. Escolta, les eleccions de l'any que ve seran el que seran, però nosaltres estem fent la dinàmica, la política que hem pensat des del primer dia. L'oposició també va retreure en aquest apartat de l'ordre del dia que no s'hagués tingut en compte cap de les aportacions fetes durant 4 reunions prèvies a portar el punt a votació. Una quinzena de membres de la policia local de Cardedeu va fer acte de presència en el ple municipal celebrat dijous de la setmana passada. El motiu deixar palesa la reivindicació de millores en les condicions laborals. L'equip de govern va manifestar que no pot assumir la petició dels policies locals. Les negociacions entre la policia local i l'Ajuntament de Cardedeu van començar al juny i ara estan en punt mort, sense arribar a cap acord. És per aquest motiu que els membres de la policia van ser presents al ple municipal sense arribar a intervenir-hi. Un decret d'alcaldia va obligar a treballar durant els dies de festa major aquells qui no tenien assignat un servei ordinari quan una part de la plantilla ja havia informat prèviament per escrit que no volien realitzar hores extres fora de la jornada. Vam començar aquestes negociacions i avui per avui estan en punt mort. I no n'hi ha cap, entenem, n'hi ha molt bones paraules, però no n'hi ha cap fet que ens doni a pensar de que arribarem a bon port amb aquestes negociacions. Llavors hem decidit de vindre aquí per mostrar el nostre malestar
amb l'equip de govern per tot aquest tema. A més, els membres de la policia també reclamen una millora salarial per arribar a estar en les mateixes condicions que altres municipis propers. Pere Freixas, regidor de Seguretat i Governació, va puntualitzar que la petició de la policia local comportaria una despesa de 85.000 euros addicionals cada any, una despesa que diuen no poder assumir. Més coses, la Diputació de Barcelona ja ha fet els primers passos per la construcció del Centre de Meteorologia del Turó de l'Home, aprovant una primera inversió de 150.000 euros. Serà per redactar el projecte executiu de la construcció d'aquest nou edifici que impulsa el Servei Meteorològic de Catalunya. En aquest cas es farà el projecte d'impacte ambiental i el projecte per traçar el camí fins a l'estació meteorològica actual. La idea, recordem-ho, és construir un nou edifici al cim del Turó de l'Home, que aculli un centre de recerca i divulgació de la meteorologia, ja que en aquest punt hi ha un observatori des del 1932. 4, 3, 2, 1. Aprofitant la conferència del geògraf i doctor en Ciències Ambientals Martí Boada d'aquest dimarts sobre la sostenibilitat a l'Aula de Cultura, ens hem interessat també per la seva valoració entorn a aquest centre meteorològic que es vol construir al Turó de l'Home. Escoltem-lo. El problema més important que tenim en aquests moments és el tema de l'increment de temperatura, que justament Pere Comas, dels treballs més interessants que ha publicat Global Change en Biology, una de les revistes més impactants, va ser gràcies als registres del Pere Comas als seus 50 anys com a mestre de Cardedeu, que és el problema més important. La sèrie de registres del Turó de l'Home s'han tallat, es van tallar per raons, en fi, que no ve el cas, i la possibilitat ara que les tornem a recuperar amb un servei meteorològic que torni a documentar això, en principi, per mi com a científic, és magnífic, no tinc cap dubte, cap dubte. Aquest octubre que acabem de tancar ha estat un dels més anòmals dels últims anys. L'equació és ben simple. Poca pluja i altes temperatures han fet d'aquest mes un dels més calorosos del que duem d'any. Ni paraigües ni jaquetes. La roba d'hivern es fa esperar i és que aquest octubre més d'un ha recuperat les samarretes de màniga curta. A Cardedeu aquest mes hem tingut una mitjana de 19 graus i mig, una xifra superior als 16 que conformen la mitjana històrica. Tot i això, no s'han enregistrat màximes d'altres anys, com la de l'octubre del 2011, en què es van superar els 33 graus. La raó bàsica per la qual hem tingut aquesta sensació de calor ha estat la manca de pluja. Octubre és històricament el mes que més plou, però enguany només han caigut 12 litres per metre quadrat, molt lluny dels més de 85 que de mitjana s'han comptabilitzat en les darreres dècades. Així doncs, enguany ha coincidit que aquest ha estat l'octubre menys plujós des del 1984 i alhora el que ha registrat una temperatura més alta. I com serà novembre? Doncs es fa difícil de preveure, però si fem cas a l'arxiu històric, la temperatura mitjana màxima a Cardedeu no arriba als 14 graus. Potser convé plantejar-se, doncs, fer aviat el canvi d'armari. Aquest dissabte, si aneu a la Casa Corbella, podreu gaudir de les Racontades, que és una barreja de contes i també de descoberta d'espais. Però això millor que ens ho expliqui l'Elisabet Puigollers, que la tenim aquí amb nosaltres. Ella és la coordinadora de la Casa Corbella. I, bueno, primer de tot, bona nit, Elisabet. Bona nit. Què ens podries explicar això de les Racontades, de què va una mica? Segurament ho faràs millor que jo. Bé, les Racontades és un projecte de l'Alicia Molina, el Paco Asensio i el Rubén Martínez, que ells van iniciar el 2012 juntament amb el Garito i consisteix en explicar històries per diferents espais per donar un ambient diferent a aquestes històries. Llavors aquestes històries s'acompanyen amb begudes. Aquesta vegada el que hem volgut fer és fer-ho d'una manera diferent. Comptes de fer-ho per diferents pobles o per diferents barris, ho fem només a la Casa Corbella amb l'objectiu de descobrir els racons que s'hi amaguen. Mm-hmm. Que segur que són molts. Sí. Les Racontades és el primer acte cultural, pel que tinc entès, que s'organitza a la Casa Corbella. Si deixem de banda una mica el Festival Fresc, mm-hmm. que és aquest, el petit festival d'estiu de Cardedeu, que ja en portava dues edicions. Sí. En vindran molts més d'actes perquè tu, Elisabet i l'Albert Oliver, a partir d'ara coordineu aquesta casa. Quin és el projecte que teniu entre mans?
Bé, a partir del Festival Fresc, que va néixer a partir de Brubaker, Cassoni i l'Albert Oliver Corbella, vam veure que la gent tenia interès en aquesta casa, que la gent volia entrar-hi, i vam decidir ell i jo doncs, iniciar pel nostre compte un projecte cultural. Immediatament s'hi van afegir quatre cosins de l'Albert més les seves parelles. I a partir d'aquí tenim la intenció d'almenys un cop al mes oferir un espectacle cultural de qualsevol tipus. Per què vau decidir convertir, a part de la bona rebuda, perquè és important que la Casa Corbella estigui oberta al públic? Aviam, creiem que és una casa molt emblemàtica, que tothom té curiositat, està allà al mig del poble, la gent no hi ha pogut entrar, i a part és una casa amb molta història, on hi han passat moltes famílies de Cardedeu, va passar pels Diumé, llavors els descendents que encara viuen a Cardedeu, com la família Rovellat, i ara actualment la família Corbella, no? Llavors, fins i tot és una casa que la seva història és misteriosa. Gràcies al senyor Josep Oriol Rovellat tenim coneixement de part de la història, però creiem que pot ser bonic que aquesta casa, que era un emblema de la burgesia catalana, doncs s'obri a tot el poble de Cardedeu. Ho apuntaves una mica, però no sé si ens pots explicar més detalladament quines són aquests... perquè sé que la Casa Corbella és un lloc molt especial, perquè comentaves. Acabes d'extendre això que apuntaves d'aquestes diferents famílies que hi han passat. Bé, el cas és que aquesta casa la va adquirir el senyor Pau Diumé cap al segle XVI o XVII, no se sap del cert, el senyor Antoni Bramona, que tenia una gran extensió a Cardedeu. El senyor Pau Diumé va anar adquirint totes les propietats del senyor Antoni Bramona i va arribar a tenir una extensió de 119 hectàrees, que en aquella època era una bogeria, no? Aquesta casa es va anar passant de mans, de fills, nets, besnets, es va anar dividint la propietat amb grans riqueses d'altres famílies de Catalunya, fins que va arribar un moment que la casa es va subhastar i va ser en aquest moment que el senyor Eduard Corbella, que porta el nom l'escola, va adquirir aquesta casa. I ara ha passat, doncs, això, a mans dels nets del senyor Eduard Corbella. Però també sé que tu hi tens un lligam una mica estret o important. Sí. Quin és? Bé, hi ha una curiositat, que és que jo provinc de la família Rovellat, que era una de les branques hereves de la família Diumé, i ara resulta que sóc parella de l'Albert Oliver Corbella. O sigui, com que les dues famílies sembla que s'uneixen, no? S'han retrobat. S'han retrobat. Recuperem una mica la idea del projecte, perquè deies que voldria organitzar coses de l'àmbit de la cultura. No sé si ens podries apuntar una mica què és el que teniu entre mans, ja més concretament. Bé, és un projecte que, clar, neix aquest setembre. Aquest setembre vam fer la pàgina web i fa un mes ens vam reunir tot l'equip per decidir quin tipus de programació volíem. Llavors, ara tenim les Recontades i el 23 de novembre, juntament amb l'Escallot, s'organitza dins del cicle PAM, de Poesia Manta, un recital que la Meritxell Gené cantarà poemes de Màrius Torres. Aquests són els dos actes programats, la resta, que els tenim així entre mans, però que evidentment encara no els puc dir, seran actes doncs, o de dansa, o de teatre, o de música i també infantils. Sempre relacionat això amb el món de la cultura. Sí. I el Festival Fresc entenc que continua... Sí, sí, el Festival Fresc continua. Per molts anys. Sí, molt perquè bé. És un referent ja. Aprofitem que ets aquí per felicitar-te perquè sabem que ahir se't va atorgar un premi que és el de Bones Pràctiques per la Comunicació No Sexista de l'Associació de Dones Periodistes de Catalunya. Moltes gràcies. Com va anar això? Explica'ns una mica. Bé, va ser una sorpresa molt maca, jo no m'ho esperava. Jo fa temps que escric en el blog del Pati Descobert, que el va iniciar el Marc Sant Jaume, que també és d'aquí Cardedeu, i de fet va ser ell qui em va convidar a participar-hi. I llavors, al llarg d'aquest any que fa que hi escric, també escric a Racó Català i a Finestra d'Oportunitat, sempre he fet articles amb perspectiva de gènere, no? Posant-hi una mica la mirada lila. I jo no ho sabia, però es veu que l'Associació de Dones Periodistes em seguia i em van trucar i em van dir que m'atorgaven aquest premi. I clar, la meva sorpresa va ser enorme. I ahir va ser l'entrega. I va ser un acte molt emotiu, amb moltes dones premiades. I bé, estic supercontenta. I premiada, a més, a quina edat? 25. Imagina't. Molt bé. Doncs moltes gràcies per ser aquí, Elisabet. I vosaltres. Tens les portes obertes de Televisió de Cardedeu i que vagi molt bé amb aquest projecte de la Casa Corbella. Gràcies. Que vagi bé. I continuem amb més coses, perquè el diumenge passat es va estrenar l'obra Jo sé que sóc el C. Cuca. Un espectacle de creació col·lectiva de teatre i circ realitzada pels joves d'Art Escena Social.
Ens proposen mil camins, ens guien, ens manipulen, fins que arriba un moment en el que ho deixes tot, et pares en sec i crides, què sóc, on vaig? Això és el que es planteja en l'obra Jo sé què sóc, presentada al CQK diumenge 2 de novembre. L'obra estava ambientada en un món plagat d'estereotips, on els joves es plantejaven temes com si les dones són les úniques que poden fer feines domèstiques o si dedicar-s'hi a allò que tant els agrada no fent cas als comentaris. La història està basada en un grup d'amics amb aficions relacionades amb el món artístic i l'obra barreja teatre amb ball, música i acrobàcies com el màstil o les teles. Durant l'espectacle, cada personatge feia una actuació sobre la seva inclinació preferida, com ara ser cuinera o ballarí, amb la qual somiaven dedicar-se quan fossin grans. Aquest espectacle forma part del projecte Taller Escola de Teatre i Circ Social, que es desenvolupa al casal de joves La Fusteria de Cardedeu, conduït per la Olga Vinyals i la Noemí Rodríguez. L'objectiu del projecte és fomentar el treball en grup a partir del desenvolupament personal de cada persona i crear un espai per desenvolupar la creativitat i l'autoestima de cadascú. Què ens queda del 1714? Aquest és el nom de l'exposició que es pot veure aquests dies al Museu Arxiu Tomàs Balvei. D'aquesta manera, Cardedeu se suma als 23 museus que participen en el projecte que ha engegat la xarxa de museus locals de la Diputació de Barcelona. A la vitrina del museu s'hi mostra temporalment un conjunt de peces antigues, coincidint amb els 300 anys de la Guerra de Successió. Tres ardits de Barcelona, que és com s'anomenen les monedes catalanes del segle XVII i XVIII, i una pistola d'avantcàrrega completen la col·lecció. Paral·lelament al projecte, s'ha posat en marxa una pàgina web que amplia els continguts de les exposicions i que permet seguir el seu desenvolupament. L'elaboració de cervesa artesanal prolifera i, de fet, a Cardedeu ja ha sorgit una marca pròpia de cervesa, que és la cervesa Sant Jordi. Però el cas és que és una beguda que es pot fabricar fàcilment a casa si es disposa d'un parell d'olles grosses. És un resum de 5 minuts d'un procés que pot durar més de 15 hores. Ens ho demostra aquest reportatge. En aquest reportatge, en Jordi Bonet, de l'Espai, és Biosfera de l'Espai i Escola d'Autosuficiència, és Biosfera. Doncs avui farem cervesa. Hem triat una brown ale, que serà una malta, una cervesa torrada, i utilitzarem malta pale ale, malta ahumada i malta biscuit i malta Munich 25. Extraurem el sucre d'aquest gra, que està maltejat, i l'introduirem en un cubell que està aïllat i li posarem aigua calenta. Tirem una malta biscuit, és un tipus de malta que li donarà un aroma curiós a malta. Tirem una malta fumada, que fa una olor ben peculiar, a fum, que això li donarà també un aroma especial a la nostra cervesa. Doncs el que hem de fer ara és escalfar l'aigua a 78 graus, com tenim ara. Mireu, veieu? Ja podem apagar el foc i començar el macerat. Apaguem el foc. Molt bé. I ara començarem a tirar una mica d'aigua, un rajolí, i començarem a tirar la malta. És important tenir una cullera a prop, perquè tenim que anar remenant el gra. És important que el gra sempre estigui ben mullat. Veieu? Aquest procés es diu empastat. Veieu? La consistència ha de ser aquesta. Sense gaire, molta aigua no. Té que ser una consistència que la cullera es quedi de peu. Una consistència en què la cullera li costi caure. Ara, aquesta pasta la tindrem que tenir una hora i mitja a dues hores que l'ententa dins d'aquest tanc. Doncs tanquem el tanc i, com hem dit, ens hem d'esperar que la malta extregui els sucres i fins d'aquí una hora i mitja. Doncs ara collirem el llúpol. És una varietat d'aquí d'Espanya, a Castella, que es diu Nuguet.
són aquestes floretes, que ens donaran aroma, amargor o gust segons el moment en el que fiquem a la cocció, que després ho expliquem. Després d'una hora i mitja d'espera, que pot ser entre una hora i mitja i les dues hores, obrim el tanc, on tindrem el nostre most a punt de sortir. Doncs ara hem tingut a la olla bullint el most durant 40 minuts amb una primera edició de llúpol, que li donarà el sabor amarg a la cervesa. I aquest llúpol la tornem a afegir ara un quart d'hora abans d'apagar el foc per donar-li gust al llúpol. Per saber si anem bé amb la nostra cervesa, el que hem de fer és una mesura de la densitat. Col·loquem un densímetre. Això ens dirà la quantitat de sucres que té la nostra cervesa. Més o menys tenim una densitat de 1055. Per tant, anem bé amb la nostra recepta. Afrontem l'últim moment de la cervesa, que seria passar de la olla al tanc fermentador. I per aconseguir-ho hem de refredar-la. Hem de refredar-la el més ràpidament possible. Com ho aconseguim? Doncs connectem l'aixeta que tenim a sota de la olla a un intercanviador de plaques. Ja passa per aquí. Com veieu, ja està sortint. I aquesta és la nostra cervesa, que toquem el tub i veiem que està freda. I ja per acabar, i per donar-li realment el que és la cervesa, afegirem el llevat. Ja ho tenim. La cervesa està a punt de fer-se. Molt bé. Ja hem arribat a l'última etapa de la cervesa. Hem tingut la cervesa fermentant durant 2 setmanes. Hem fet un trasbàs entremig per eliminar els llevats i tenir la cervesa ara més qualificada. Agafem l'ampolla, que voldrem embotellar, la col·loquem a dins del dosificador i senzillament omplim. Com aconseguim que dins de la cervesa, dins de l'ampolla aquella cervesa, tingui gas? Alimentarem els llevats que encara ens queden aquí. I ho farem en aquesta vegada amb concentrat de poma. Ja tenim la nostra cervesa a punt per poder ser consumida d'aquí com a mínim 3 setmanes. Els llevats es menjaran el nostre sucre, generaran gas, el gas no pot sortir perquè està de xapa i per tant tindrem cervesa amb gas. Molt fàcil. I fins aquí el Cardedeu informatiu. Abans de marxar, però, fem un repàs a les notícies més importants d'avui, dijous 6 de novembre. Compte enrere per la consulta participativa del 9 de novembre. L'ANC de Cardedeu s'afanya a explicar on es podrà votar. Finalment, els 3 instituts, el Manel Raspall, el SUI i el Pla Marcell. Una 15ena d'agents de la policia local reivindiquen al ple millores a les seves condicions laborals. L'Ajuntament diu que no pot assumir la petició per motius econòmics. Aquest ha estat l'octubre més sec des del 1984. L'estació meteorològica de Cardedeu ha registrat temperatures rècords per un mes d'inici de tardor, cosa que fa que se situï en un dels mesos més calorosos d'aquest any. La companyia Art Escena torna a portar al Centre Cultural l'obra Jo sé què sóc, interpretada pel grup de joves. L'obra barreja el teatre amb el circ i ha estat escrita íntegrament pels joves actors. Deixem aquí, gràcies per la vostra atenció. Tot seguit podreu veure un nou capítol del Batalletes. Gràcies i fins aviat. Bona nit.